En una paraula, art, formes de fer-ho, formes d'entendre'l, formes de pensar-lo, formes de sentir-lo. L'art. L'art és infinit. En una paraula, la música, la pintura, l'escriptura, el disseny, en fi, en una paraula, és infinit. Hi ha tant on la creativitat pot fer i desfer que hauríem de dir infinit de forma permanent. Per gustos, els colors, deia un que sembla sabia del tema. En una paraula, sentir, cadascú segons les seves sensacions. Si les té, és clar, que tenir-les pot semblar fàcil, però no ho és. Com deia, en una paraula. Chechu a la bateria, Mario a la guitarra, David al baix i Pep, guitarra i la veu que esteu escoltant. Stars Over 45. Què tal esteu? Doncs bé. Bé, contents d'estar aquí a Ràdio Vila-sacra. Esteu tu, contents? Sí. Sí, home, i tant. A veure, em podeu explicar primer de tot d'on sou i el perquè del nom? Jo sóc de Camallera, de tota la vida, i el perquè del nom, bueno, si això en comptes de ser ràdio fos televisió, el de Over 45 ja es veuria una mica, que en tenim uns quants més ja. Però que ho acabi explicant Pep. Explica-m'ho. Bueno, a Stars Over 45 doncs vol dir estrelles per sobre dels 45, perquè en principi el grup es deia Stars at 45, perquè era més o menys l'edat mitja dels més joves del grup, que era estrelles als 45, però clar, se'ns va quedar curt, amb el pas del temps se'ns va quedar curt, i vam decidir posar-li un nom que ja servís per sempre més, d'aquí fins a la jubilació, doncs Stars Over 45, estrelles per sobre dels 45. Ja. Yeah. Anys, evidentment. Lo del, sobre dels 45 anys. Perdurarà, lo d'estrelles ja no ho sé. Bueno, estrelles ja ho veurem. I com definiríeu el vostre estil musical? Bueno, és rock, no? No li buscaria més adjectius. Cadascú posa la seva cullerada i surt el que surt. I la vostra experiència individual i en grup quina és? Bueno, jo sóc de Manresa, fa 20 anys que visc a l'Empordà, a Figueres concretament, i bueno, des de mi més tierna infància, com se sol dir, doncs sempre he estat en contacte amb grups, sempre he tocat, vaig començar tocant al baix, després em van dir que fes coros, al final em van dir que cantava millor, i al final vaig dir, bueno, pues, si canto no toco el baix perquè és molt complicat, s'ha de ser molt bo per fer aquestes dues coses. Vaig estar en grups a Manresa, varios, vaig estar en grups de l'Empordà, després, quan vaig venir cap aquí, amb Coalición. Soc membre de la Garota d'Empordà, també, amb en Xavi Falgarona i l'Òscar Tenús. I amb en Mario, en Xesio i en David, doncs ja portem uns quants anys tocant junts.
Hem canviat alguna vegada de nom, en principi no teníem nom, després ens vam posar el primer que va caure i al final hem acabat amb aquest. I bueno, l'experiència és aquesta, més o menys. I us dediqueu més a fer concerts o a fer música de ball? No, música de ball, aviam, evidentment la nostra música es pot ballar, a qui li agradi el rock, doncs intentem tocar totes les vessants del rock, perquè el rock és una definició molt àmplia d'estils, diferents estils musicals, reggae, ska, blues, rock, rock and roll, vull dir, n'hi ha molts. Llavors, a qui li agradi aquest tipus de música, doncs evidentment pot ballar amb les nostres cançons, però no és aquest l'objectiu, diguem-ne, no som un grup de ball ad hoc, o sigui, com el que s'entén normalment per un grup de ball. No és aquest el nostre objectiu. El nostre objectiu és fer la nostra música i donar-la a conèixer i que la gent disfruti escoltant-la. I si aconseguim emocionar-los, que és l'objectiu final de qualsevol art, com tu bé deies al principi de la presentació, doncs fantàstic. Sí, si ballen la gent, bona senyal de que la cosa està sortint bé o de que la cervesa és barata. I una de dues. O sigui, que si la gent balla és que la cervesa és barata? Bueno, no sé, pot ser. Potser és que els agrada ballar. També pot ser. Sí, jo aquí entre les mans tinc un CD, que és el primer, és l'únic, que l'heu gravat vosaltres. L'heu gravat vosaltres? Com ha anat això? Com ha anat això? És totalment casolà. És casolà. Com ha anat això? Explica'm-ho, sisplau. Com, perdó? Com ha anat això? Mira, ens vam comprar una taula de mescles, uns micròfons, bueno, ho tenim allà en el local d'assaig, que justament és a casa meva, a les golfes de casa meva, a la part de dalt de casa, eh? No. I això, que... Mira, jo he començat a aprendre una mica a gravar i entre tots hem anat posant també cullerada, com amb tot el que fem, i bueno, hem gravat això que sona, que bueno, mira... Aquest tema és en una paraula, no? Sí. Després també aquest, tinc entès que és un dels últims que heu gravat. Sí, aquest no surt de fet en el disc, encara. Segurament farem una nova edició on hi sortirà, perquè el que hem tret només tenia 7 cançons. Tenim 4 cançons noves, o sigui que tornarem a fer un CD nou que en tindrà 11, segurament. I bé, aquest tema encara no hi surt, però properament hi sortirà. I tenim 3 temes més nous, a part dels 7 que ja hi ha en el disc. Sí, després també un altre dels nous. Érase una vez, un en català, l'altre en castellà. Per on us tireu? Ah, perquè no tenim mania, estan ens a fa... Bueno, sobretot depèn bastant d'en Pep, que és el que composa les lletres. El compositor és en Pep. Sí. Llavors això ho decideix ell i a mi em sembla molt bé perquè tant me fa que siguin en català, en castellà, en anglès o en austro-húngaro. Me dona igual. Érase una vez, no? Pues anem a escoltar el tema Érase una vez, a veure què tal. Caperucita mi color, regálame un sueño, por favor. Yo no soy tu dueño ni tu lobo, pero concédeme el honor, si tal y como lo presiento, no hay color. Como el cuento se acabó, sin perdices y sin peso, digo yo, que hagamos un receso para ver qué pasó, que cada la mañana, si la noche te durmió, desnuda en cuerpo y alma, en mis brazos y en mi cama, y dueña de mi corazón.
Esteu entre les edats dels 45 cap amunt? I tant. I tant amunt. Jo 49, vamos. Tu 49. Sí. I tu, Pep? Jo només et diré que em jubilo la setmana que ve. Et jubiles la setmana que ve, ja? Sí. Bé, no? Molt okay. Bé, genial. Doncs, tenint en compte això que m'esteu explicant, com valoreu l'actual oferta musical del mercat en general? Nefasta. Bueno, hi ha de tot, però aquí... No, perdona, perdona. Quan em dius l'oferta del mercat, vols dir el que s'escolta o les possibilitats que hi ha d'entrar al mercat? No, el que està ofertant actualment al mercat... El que s'està ofertant ara. Sí, el que estem escoltant per tot arreu. Aviam, això passa com a totes les èpoques. O sigui, hi ha música de qualitat o música que a mi personalment m'agrada, diguem-ho així... I música pues, que és més comercial, diguem-ne, més de cara a un consum fàcil, no? Llavors, evidentment, sempre el que predomina entre la massa doncs, és l'oferta fàcil. Perquè, aviam, és com tot, o sigui, la gent, la massa, diguem-ho així, no està massa disposada a fer un esforç intel·lectual per entendre una cosa. Perdona, Pep, ja ho pots dir clar, eh? Ens sembla que el reggaeton i el trap és una merda. Exactament. El reggaeton i el trap? Per mi és una merda. Bueno, a mi no m'agrada. Per mi és una merda. A mi no m'agrada. Que la gent li agradi em sembla molt bé, però a nosaltres no ens agrada. El que passa és amb uns bitxos raros, ja els rockeros, em sembla, cada cop sí. Més. I, bueno, què hi farem? Som una espècie en extinció. Sí, sí, i jo, tot i que toquem rock així suau, a mi m'agrada el heavy metal. El heavy metal, vamos. A tu t'agrada, tu ets de heavy metal dur. Sí, bueno, dur tampoc, eh? Però, bueno, sí, per què no? I el rock també, i el rock més suau, sóc fan de Deep Purple i de molts altres grups. Dels 70. The Cure, per exemple, li agrada molt The Cure. També m'agradava, clar, sí, també m'agrada. O m'agrada, jo què sé, rock progressiu, moltes coses. Inclús coses de rock català. Vull dir, no sé, algun grup, no tots. A mi els Un Papa m'agraden molt. No. M'agraden molt, vaja. Sí, algun grup actual inclús també. O ja t'ho diré, de grup de rock català, per exemple. És que és com tot, o sigui... Jo sempre dic que la música és una mica com el menjar, com la cuina. O sigui, quan ets jove no t'agraden moltes coses, llavors les vas tastant, vas aprenent a apreciar-les i al final quan arribes a gran doncs menges coses que de petit no te les haguessis menjat mai. Amb la música passa el mateix. De jove doncs ets molt més radical, no, a mi m'agrada aquest estil i només escolto això, i després vas obrint camp i acabes escoltant, doncs jo què sé, el Requiem de Mozart i disfrutant tant com si estiguessis escoltant el Highway Star de Deep Purple, per exemple. Perquè ja. per mi estan al mateix nivell de qualitat. Aquesta que està sonant ara, que la tinc posada a la carpeta, va ser de les primeres que em vas portar, sol sortir força per ràdio Vila-Sacra. Importància de moments amb les petites de la... Aquest és el primer tema, no, del CD? Aquest és el primer tema del CD, sí. Sí, sí. No sabia que sortíem a la ràdio. Sí, en Pep em va portar el CD i el vaig posar en una carpeta. Parlant de caler, a vosaltres, en el vostre cas, es pot viure de la música? Definitivament no. No. Bueno, ni de bon tros. En aquest país no. Aviam, sí, en aquest país o vius molt bé de la música, perquè ets, doncs jo què sé, un mite consagrat ja, no diré cap nom per no assenyalar ningú, o has de compaginar amb una altra feina, o has de dedicar-te, doncs, aviam, com molts músics, molts bons músics, per exemple, que hi ha a l'Empordà i que els conec, doncs que s'han de dedicar doncs, a donar classes... a fer tot el que els hi surti, a tocar de vegades coses que no és el que els hi agrada, i a l'hivern especialment pues, a donar classes en alguna acadèmia i tal. Però això, per exemple, no sé, 50 quilòmetres al nord, doncs les possibilitats són molt més àmplies, vull dir, es potencia molt més, diguem-ne que es cuida molt més l'artista
no hi ha el músic, l'artista en general, a França estic parlant, evidentment, per posar un exemple proper, vull dir, cosa que aquí no sé per què no tenim aquesta cultura d'això de potenciar i de reconèixer la feina de l'artista. O sigui, aquí és molt típic que et diguin: i tu de què treballes? I dius: soc músic. I dius: ja, però de què treballes? Aquesta frase l'he sentida moltes vegades. Sí. No, que soc músic, ja, però de què treballes? Collons, vés a cagar, tio. Sí. No, al final, per molts, la música, per forces, és un hobby, perquè no pot ser d'una altra manera, perquè, clar, no t'ho pots plantejar per nassos, clar. No. Ojalà no fos així, i no fos un hobby, sinó que fos un... Però no hi ha més remei. Una vegada un meu professor em va dir: en aquest país els que ens dediquem a la música és perquè no podem viure sense ella, perquè si no, no ho faries. Ni d'ella. No, perquè no pots viure sense ella, perquè ja has de... Perquè no, o sigui, si deixes de fer música, encara que et costi calés, fins i tot de vegades, encara que no et puguis guanyar la vida, encara que et suposi tant d'esforç, perquè aviam, arribar a ser un bon músic requereix moltes hores d'estudi, requereix moltes hores de pràctica, i la pràctica constant, a més, o sigui, no pots deixar mai d'estudiar. I el tema, diguem-ne, compensatori, és a dir, els calés que et pugui donar a la música, doncs és molt difícil que puguis arribar a viure d'aquest esforç. Llavors ho fas perquè no pots viure sense la música, així de clar. Però quan feu un concert, perquè abans m'heu aclarit que us dediqueu més a concerts que a ball, no? Quan feu un concert, cobreu, o no? Sí. El que us donen. El que ens donen. Sí. Clar, és que si tu toques en un local, per exemple... Nosaltres solem tocar amb locals, amb bars, que és el que més marcat, els espais on més podies, perquè ara ja ni això, ara amb tot el tema aquest de la punyeta aquesta, del virus aquest, doncs resulta que ni això es pot fer. Clar, no li pots demanar a l'amo d'un local que et doni 500 euros si no els ha fet de caixa. O sigui, és que, clar, no... No sé, hi ha altres països on hi ha una altra cultura, per exemple, doncs no sé, fins i tot a França, Anglaterra, Estats Units. O sigui, als Estats Units el públic que està en un bar i hi ha música en directe, o a Anglaterra, sap perfectament que el músic l'ha de pagar ell, no el paga l'amo del local. El músic no cobra del bar, és el públic qui li paga. I la típica imatge que tenim de les pel·lícules americanes del pianista amb una copa grossa damunt del piano que li van tirant bitllets, doncs és perquè és així. O sigui, és el públic el que li paga amb el músic, i li paga, diguem-ne, raonablement bé, perquè li està oferint algú que realment té un valor important, i ells el saben reconèixer, ells culturalment el reconeixen. A Irlanda, per exemple, passa això. Aquí no tenim aquesta cultura. Ens pensem que no, que tu has d'anar a un bar i que pel preu d'una cervesa has de tenir música en directe. No, pel preu d'una cervesa tens una cervesa. La música en directe ha d'entrar en un altre preu, és que, clar... Quants concerts heu arribat a fer des de que us vau crear? No sé... No molts. No tants com voldríem. Però tots per l'Alt Empordà, o...? Sí, tots per aquí. Potser uns 8 o una cosa així? No, potser més, no? Trampolia Brava, Roses... Ai, Roses l'Escala... No sé, 10 o 12, sí, jo diria. Sí, potser 10 o 12, pocs, Cavallera... Sí. I ensegeu cada dia, o...? No, solem ensegeu un cop a per un la cop setmana. Un cop a la setmana. Sí. No, a més, dos dels components del grup, que per això no són aquí, també, entre altres coses, és perquè també tenen un altre grup que es dediquen a tocar per càmpings a l'estiu... Que és el que dèiem de música de ball. Bueno, no, també fan rock and roll. Ah, rock and roll, també? Sí. Fan rock and roll per als càmpings i tal. Perquè, clar, en els càmpings hi ha gent que bàsicament no és espanyola, i potser això de que el reggaeton sigui en espanyol i tal, i no... Per què no existeix reggaeton en anglès? Potser és que tenen una altra cultura musical fora d'Espanya. Bueno, no sé, ara igual m'estic fent un lío, però... En els càmpings hi ha holandesos, anglesos, alemans, potser hi ha un altre tipus de cultura. Ells fan rock and roll dels 70 i va una pila de gent a veure'ls. I potser aquí, quan fem concerts aquí a l'Empordà, pues això, com que a la gent li agrada el reggaeton i tot això, pues potser per això no hi ha tants de concerts, perquè la gent té un altre gust. Potser ens hauríem de vendre i dedicar-nos a fer reggaeton i farem algun caler. Però em sembla que no aguantaríem ni 5 minuts. Jo no escric reggaeton. No. I això. Doncs així és que destacaríeu del vostre projecte actual, i quin és
la vostra perspectiva de futur? Jo destacaria que ens agrada reunir-nos, fer cançons, que ens surtin bé, que ens ho passem bé, que si aconseguim anar a tocar por ahí, fantàstic, perquè ens agrada, i aquest és el projecte, bàsicament. No sabria si en Pepi pot afegir alguna cosa, però jo diria que aquest és el nostre projecte. Bueno, jo el que afegiria és que per mi personalment, el millor dels 45ers és que som quatre amics que ens ho passem molt bé fent música junts. Sí, i que ens coneixem de tota la vida i que som molt amics. I això és el que més valoro jo de la banda. I que ens estimem molt tots. Bueno, de vegades ens emprenyem també, clar, jo sí. com els bons matrimonis, no? Sous amics de tota la vida o...? Bueno. Ells sí, ells tres sí, jo no, jo vaig arribar més tard. Tu et vas afegir. Jo sóc l'afegit. Ell és l'afegit, però bueno, ja fa 15 anys, no?, que ens coneixem, potser, sí, o 20. Sí, amb en Mario potser fa 30 i amb en David vam anar al col·le junts, vull dir que... Doncs bé, per què s'us ha de contractar? Per què s'us ha de contractar? Què oferiu que no puguin oferir altres grups? Bueno, aquí us ho he posat difícil. En Mario, entre cançó i cançó, explica acudits molt bons. Ah, mira, doncs això... doncs això és un home, és un afegit interessant. És un dos per uno. I tant, i tant. No sé. El que oferim és que la gent es passa una molt bona estona quan ens ve a escoltar. Fins i tot gent, per exemple, i ara estic pensant en concretament l'últim concert que vam fer, una parella que conec, que són molt bons amics, per cert, que són grans aficionats al jazz, el jazz pur i tal, i bueno, vam venir més que res, doncs, perquè em coneixen i perquè... Per cada mes. Gana. I després els agraïm i em van dir, és que ens ho hem passat tan bé, perquè sou tan divertits... Fins i tot em van dir, el bateria és divertidíssim, i el bateria és en Chechu, a part que està allà darrere de la bateria i no el veu ningú, té pànic escènic, i es fa nerviosíssim. Vull dir que... Ja no tant. Transmetem bon rotllo, i que la gent pugui... O sigui, que la gent li puguis transmetre una estona, encara que siguin dues hores o dues hores i mitja, de bon rotllo, que s'ho passin bé, que disfrutin, que s'oblidin dels problemes durant aquella estona, em sembla que és prou important. Jo em sembla que som una bona inversió en aquest aspecte. Vull dir, perquè tothom que ens ve a veure ens ho diu, és que ens ho hem passat molt bé. I això del coronavirus us ha frenat o us ha... Això del coronavirus ho ha frenat tot. Ho ha frenat tot. I més que res, que clar, no sé si parlaràs o ja ens has preguntat, bueno, no sé, si els projectes de futur i tal, qui pot fer projectes de futur? No. Ara ningú, no? No, jo què sé, tu pots dir què faràs d'aquí un mes, igual no. Estàs tancat a casa teva. Que, no, així, ho veieu així de clar, això? No, ni idea. Com, i, no se sap, si no ho sap ningú. No. Sí que ho sap. El que ha dissenyat el pla estratègic aquest sí que sap perfectament el que passarà. Bueno. Perquè li està sortint... Rodó. Jo no Rodó. Ho sé si hi ha un... Jo... Rodó. No sé. Jo estic convençut que sí. Evidentment és el meu personal. Tu, Pep, la teva... Hi ha que discreparà, però per mi no és res més que un pla estratègic per crear pànic entre la gent, que és la millor manera de manipular la massa. Que la gent estigui espantada, que tingui por. Carai, que fort, no? Jo no crec que... Jo crec que això, però bueno, insisteixo que és una opinió molt personal, Cuidado. Estic en possessió de la veritat absoluta, ni molt menys. Però és la impressió que em dona. Bé, no sé si hi ha alguna cosa que jo no us hagi preguntat, que us agradaria aclarir, que us agradaria afegir, que us agradaria dir-li a l'audiència que ens pugui estar escoltant ara, que no sé si serà molta poca que, o ningú. Que quan he dit que ens estimem molt, que tots som etèrios. Som estèrios. Som estèrios. Heteros, perdó. I no... I no sé què més afegir, que, bueno, que esperem estar molts anys igual i anar fent cançons, i si esperem que vagin sortint bolos, o almenys si no surten bolos, que puguem fer cançons, que per cert aquestes quatre noves que hem fet properament les pujarem a Spotify, com ja hi són les altres set que ja tenim, o sigui que si la gent ens vol escoltar, es pot escoltar a Spotify. I res, que anar penjant cançons, i si hi ha bolos, pues millor que millor. Doncs bé, aquí a Ràdio Vila-sacra ja sabeu que teniu una porta oberta per tot allò que sigui promocionar la música i la cultura, i qualsevol cosa que ho puguem fer per vosaltres,
com per tots els grups i tota la gent que es dedica al món de la cultura i de l'art, doncs és l'emissora de tota la vida. Fantàstic. Gràcies i fins a la propera. Moltes gràcies. Sempre l'emporto tancada.